Eren vols de 3:15 del migdia quan una zona de les obres de la boca oest del túnel dels Dos Valires, l'estructura número 2, s'ha esfondrat. Es tracta d'una zona annexa ja a la carretera que dona accés a la Massana. En aquell moment, i quan s'estava duent a terme l'operació de formigonat d'un sector de l'obra, concretament 1.200 metres cúbics de formigó, per raons desconegudes, ha cedit parcialment el sistema de cimbra i encofrat. Fins llavors, quan aquesta àrea ha cedit, s'han dut cap avall els operaris que hi treballaven, soterrant-los entre la ferralla de les nombroses peces de les bastides que formaven l'estructura i del ciment que hi havia a la part superior de l'obra. En el moment dels fets, es trobaven treballadors de 10 de les 17 empreses que formen part d'aquesta obra de construcció del túnel. A partir de l'accident, s'han desplaçat fins a la zona diverses unitats del grup de bombers, a banda de nombroses ambulàncies per intervenir a les tasques de recerca i salvament de les víctimes soterrades. Les primeres intervencions han permès rescatar les víctimes i començar a calibrar l'abast de la tragèdia que succeïa a la boca oest del túnel dels Dos Valires.